formació professional preparem el nostre alumnat per convertir-se en uns bons professionals, amb les màximes possibilitats d'inserció laboral. Al llarg de 2 anys, l'alumnat rep uns ensenyaments pràctics i teòrics, d'una forma dinàmica i participativa, per tal de preparar-los molt bé perquè destaquin pels seus coneixements, per la seva actitud i pel seu saber estar. A Educem estem en contacte estret amb les empreses, atenent les seves necessitats reals, adaptant els ensenyaments al món més actual i amb un professorat d'alta professionalització. A Educem fem cicles formatius de grau mitjà i grau superior dels àmbits de sanitat, informàtica, administració i educació infantil. L'alumnat d'FP pot realitzar pràctiques en empreses o acollir-se a la formació professional dual que possibilita una estada més llarga a l'empresa i pot percebre una remuneració. També oferim la possibilitat de fer pràctiques a l'estranger a través del programa Erasmus. Per nosaltres és important facilitar la compatibilitat amb el món laboral. Per això oferim els cicles formatius en modalitat online i el servei d'assessorament i reconeixement que permet convertir l'experiència laboral en un títol. El nostre propòsit és capacitar professionals versàtils, capaços d'adaptar-se als constants canvis tecnològics de l'àmbit de la informàtica i de les noves tecnologies. En el cicle de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma, els alumnes acaben dominant un ample ventall de llenguatges de programació i eines de desenvolupament: C, C#, Java, .NET i en entorn web HTML, CSS, JavaScript, PHP i Angular. En el disseny i implementació de bases de dades es treballa amb sistemes relacionals i no relacionals: MySQL, SQL Server, MongoDB i Firebase. I en l'àmbit dels sistemes de gestió empresarial aprenen ERP i Big Data. Cal destacar el nivell d'inserció laboral del cicle, que està per sobre del 70%, i també que en els darrers anys alguns dels nostres alumnes han estat guardonats amb el Premi Everest Espanya.